Perquè vull, perquè tinc ganes que sortís i tenir... El polifacètic Albert Pla i el músic nord-català Pascal Comelade es van unir per crear aquest espectacle tan peculiar com poètic i que ara han enregistrat en un CD doble. Parlem de Somiatruites, un món oníric que reflecteix la infinitat de coses que ens poden passar per dins els instants abans de dormir-nos. Després ella va abraçar-me perquè vull, perquè tinc ganes d'estimar. Després vàrem parlar perquè vull, perquè tinc ganes de parlar. I vam viure un món millor, sí, perquè vull, perquè tinc ganes d'estar viu. I vàrem volar per tot el món perquè vull, perquè tinc ganes de volar. Vàrem viure tot un món nou perquè vull, perquè no m'agrada aquest amor.